ha sigut un dia increïble. Els del ESI, equip de superherois investigadors, hem eixit a la tele. Bé, nosaltres ben bé no, el nostre vídeo. Ah, voleu saber què ha passat? Us ho explicaré. Començar fa unes setmanes quan vàrem celebrar l'aniversari d'Irene. Aquella vesprada ens ho vàrem passar genial. Primer, vàrem fer una gimcana pel barri, amb pistes i un muntó de proves superdivertides. I per a sopar, un concurs de pizzes. No hi ha res que m'agrade més que un bon tros de pizza. Bé, sí, una cosa. Dos trossos de pizza. Però abans d'això, al matí, vàrem acompanyar el pare d'Irene a comprar tot el que feia falta. Quin muntó de coses! Per a tardar menys, ens varen dividir. A mi em va tocar anar a buscar iogurts per a les postres. Quan vaig arribar a aquesta zona, quasi em mor de fred. M'havien deixat triar els gustos i ho tenia ben clar. Xocolata i plàtan. Quan vaig començar a buscar, no m'ho podia creure. Hi havia iogurts de mil gustos diferents. De fruita, amb trossos, sense trossos, amb sucre, sense sucre, amb nata, 0%, light, natural... Què deu ser un iogurt natural? És que la resta no ho són? Em semblava una passada poder escollir entre tants tipus de iogurt. Al final, vaig agafar un muntó de gustos diferents. Total, que poden triar, ho vaig fer. Després, vaig anar a la xarcuteria per a reunir-me amb els altres i triar els ingredients per a les pizzes. Uf, no m'ho podia creure. Una altra vegada el mateix malson. Un muntó de tipus de pernil dolç, de xòpet, de mortadella, no sé quantes classes de formatges. No sabíem què triar. Podíem fer un muntó de pizzes diferents. Mentre veia totes aquestes prestatgeries plenes i plenes de menjar, vaig recordar que a l'escola no deixen de repetir-nos que hi ha milions de persones que passen fam al món. És impossible! Així hi ha menjar per a tota la humanitat! Com que estava pensant en tot això, en arribar a l'aparcament em vaig adonar que m'havia oblidat una de les bosses. Però quin cap tens, Pepo? Va a córrer a buscar-la. Mentre traiem el cotxe i t'esperem a l'eixida. Sort que la bossa encara era a la caixa. En eixir, em vaig perdre i vaig acabar en una zona on hi havia uns contenidors de fem molt grans. Dos empleats amb casquets de plàstic i guants els estaven omplint amb paquets que treien d'un carro. Estaven tirant menjar? M'ho va semblar i per això m'hi vaig acostar. Què feu? Hola, xaval. Estem tirant els aliments ja caducats i els que no es poden vendre perquè estan lletjos. Ho veus? Aquestes tomates, per exemple, ja estan passades. Que estan passades? Doncs jo les veig perfectes. Nosaltres també, però són ordres i cal complir-les. Em vaig quedar gelat. Aleshores, un crit des del cotxe va fer que me n'anara ràpidament, sense poder-hi donar més voltes. El sopar va ser genial. Les pizzes estaven delicioses. En varen fer tantes que no ens les varen poder acabar totes. Era massa menjar i calia deixar lloc per a les postres i el pastís. Jo em pensava que, en acabant, les repartiríem i me la podria menjar l'endemà per a sopar. Que guai! Si fora per mi, menjaria pizza cada dia. Però mentre ajudàvem a recollir la taula, en entrar a la cuina, em vaig trobar amb una escena horrible. Quasi em cau el pla de les mans. L'oncle d'Irene estava tirant al fem la pizza que havia sobrat. Per què ho has fet? Quan s'ha gelat ja no hi ha qui se la menja. A això demà no se li pot clavar ni una dent. Què? El meu menjar preferit! Tots els ingredients que havíem anat a comprar al súper! Tot el nostre esforç! Tot el temps que ens havia costat preparar-la i totes les meues il·lusions de poder gaudir-ne l'endemà tirades al fem! I llavors vaig recordar l'escena del matí. Estàvem davant d'un cas molt greu d'actuació del capità malbaratament. Era clar que, davant dels superroïns, no s'ha de baixar mai la guàrdia. Com havia aconseguit el capità malbaratament colar-se a casa d'Irene? No era el moment de dir res a ningú per no espatllar-li la festa a la meva amiga. Una vegada a casa,
Vaig ordenar la informació i ho vaig preparar tot per a una reunió urgent dilluns a classe. Què passa, Pepo? Per què has convocat l'equip ESI? Dissabte, durant la teua festa, vaig trobar proves de l'actuació d'un dels superroïns ni més ni menys que el Capità Malbaratament. Vaig recordar qui era i com actuava. El seu objectiu és que milions de persones no mengen cada dia i ho aconseguís fent que grans quantitats de menjar acaben al fem. A continuació, els vaig explicar els dos episodis de malbaratament que vas veure aquell dia. Però això és horrible! Què podem fer? Hem de buscar més proves de la seva actuació. Controlarem tots els llocs del barri on pot actuar. Els tinc localitzats i he distribuït els llocs d'observació per a les vesprades. Irene, tu estaràs al bar de Paco. Lucas, tu vigilaràs l'hamburgueseria. I jo tornaré al supermercat. Ara començarem per vigilar el menjador de l'escola. Necessitarem els nostres walkie-talkies amb piles. I molta paciència. No serà fàcil atrapar-lo amb les mans a la massa. Al menjador, la cosa va ser impressionant. Això no m'agrada o no puc més. Eren les frases que més es repetien a l'hora de dinar. Mai havíem sigut conscients de la quantitat de menjar que es tirava. Allà, el Capità Malbaratament era el rei. A la vesprada, ens vam dirigir cadascú al seu lloc i vàrem esperar impacients i molt atents a veure què passava. La primera que va comunicar a l'armada què veia va ser Irene. Al bar de Paco, la gent no parava de deixar-se menjar els plats que els cambrers tiraven al fem cada vegada que recollien les taules. De vegades, fins i tot entrepans quasi sencers. Així a gent P de Pepo. Dos empleats acaben d'omplir un poal de fem ben ple de menjar. Així hi ha de tot, fruita, carn, iogurts, fins i tot llagostins. Tant que li agraden a la meua iaia, que sempre em posa en les ocasions especials. Parla L de Lucas. Això és més greu del que ens pensàvem. A l'hamburgueseria passa el mateix. Crec que a l'hora de demanar ningú no se'n recorda de com omplin aquests menús. Ok, parla P de Pepo. Ens veiem d'ací 10 minuts al punt de trobada. Canvi i tanqui. La veritat és que les nostres cares de pànic ho deien tot. No teníem ni idea de com enfrontar-nos a aquesta situació. El Capità Malbaratament estava actuant al seu aire al barri i això podia tindre conseqüències molt greus. Se m'acut una cosa que pot ajudar-nos a destruir-lo. Els autèntics superherois tenim la vista entrenada per a descobrir les injustícies, però moltes persones no són conscients que hi són aquestes injustícies. Podem gravar el que està passant i dir-ho a la meua cosina Agnès. Està fent pràctiques a la tele del barri i ens pot ajudar a difondre-ho. Així tot el món s'assabentarà de com i on està actuant el Capità Malbaratament. A tots ens va semblar una gran idea. Durant uns dies, ens varen dedicar a gravar tot el menjar que es desaprofitava al menjador, al bar, al supermercat i a casa nostra. I varen donar-li el nostre vídeo a Agnès. Ella va explicar a la tele com havia eixit la idea de fer-ho i va parlar del ESI. Però clar, sense revelar qui érem. Ja sabeu que els autèntics superherois no han de presumir del que aconseguixen davant dels altres. Quan varen saber que havíem sigut uns xiquets els que havíem desemmascarat el Capità Malbaratament, tot el món va quedar ben sorprès. El Capità Malbaratament havia actuat davant dels nassos de tots. Tot i que són ells els que van al supermercat i al bar de Paco, cap adult se n'havia donat. Vàrem aprendre que el primer pas a l'hora de lluitar per alguna cosa és fer-la visible, i això és el que hem aconseguit amb el nostre vídeo. Els autèntics superherois no tenim força atòmica, però sí força per a mobilitzar els altres contra les injustícies. Gràcies al nostre vídeo, moltes persones al barri es van adonar de la quantitat d'aliments que malbaratem mentre que milions de persones no tenen res per a menjar cada dia. Els superroïns són poderosos i ja sabeu que estan sempre buscant còmplices que els ajuden a aconseguir els seus objectius. Recordeu, futurs superherois i superheroïnes, cada vegada que tireu menjar al fem, estareu col·laborant amb el Capità Malbaratament!